Bé, el 1909 estem en plena restauració monàrquica, que ha passat uns anys abans, hi ha la política aquella dels conservadors i liberals. En aquests moments determinants, el moviment obrer comença a tenir un cert pes. Després del final de segle molt dur, Barcelona, en l'època que es coneix com la Barcelona de les bombes, o diríem aquella de la Rosa de Foc, va provocar tot un procés, que va ser el procés de Montjuïc, que va portar a la desmembració de tot el moviment obrer i sobretot el llibertari. Va servir també perquè la majoria dels seus líders intel·lectuals i líders també, diríem, de fàbrica o d'acció fossin tancats a les presons, a Montjuïc sobretot, on van... Això finals de segle. Final de segle, on van ser la majoria d'ells torturats i en un judici completament injust. Alguns d'ells van ser afusellats i això va promoure la detenció de milers de persones, centenars de persones, diríem, no? Entre ells gent que es dedicava al teatre, gent que es dedicava a la literatura o gent que es dedicava a escriure i que l'únic mal era que millor tenien un pensament massa liberal o massa llibertari. El que porta això és tota una campanya internacional i sobretot nacional en contra d'aquest procés, en què diversa gent tant de fora com d'aquí, gent de tipus socialista o republicana, es mobilitza perquè aquesta gent surti de la presó. I això al final ho aconseguiran el 1901 perquè siguin amnistiats tots i que puguin tornar els que estan a l'exili i que vol dir que el moviment es torna a refer, diríem, a partir de 1902 amb la vaga general, però que, malgrat la pèrdua d'aquesta vaga, significa que la gent pensant, diríem, d'aquest moviment obrer cregui que cal fer coses per tornar a reorganitzar, diríem, la base social no solament de l'anarquisme, sinó del moviment obrer en general i moviments republicans que en aquell moment existien.